Imagina un menjador on la natura sembla créixer per les parets fins a arribar al sostre. A la Casa Vicenç, això no és fantasia, és arquitectura. Aquest espai recull una de les idees clau de Gaudí, la natura feta arquitectura. Cada superfície és plena de formes vegetals. Fins i tot el paviment, fet amb la tècnica romana opus tessellatum, afegeix textura i elegància. Presidit per una llar de foc, el menjador era el centre de la vida familiar. El mobiliari es va adaptar per acollir la col·lecció de pintures de Torres Casana, amb escenes costumistes i un dia de pesca al Maresme. Als brancals de la tribuna hi trobem flamencs i ocells entre fulles, com en una estampa japonesa. En les parts altes dels murs grimpen heures que semblen vives. El sostre sembla un jardí suspès, amb cassetons ceràmics decorats amb motius d'olivera en cartró pedra. Gaudí transforma l'espai quotidià en un homenatge a la natura al menjador de la Casa Vicenç.